Hi havia una vegada 4 nens i nenes que estaven al bosc. Ja es van trobar un mapa molt vell. Pareu! Mireu! Un mapa! Sembla molt vell! Sí, sembla molt vell. Van caure per moltes trampes. On estem? Em sembla que dins d'un pou. Hola, sóc la Paula, us ajudo? Sí! Hola, sóc la nena. Hem trobat aquest mapa. Ens ajudes a buscar el tresor? D'acord, us ajudaré. Crec que ja sé on està. Allà.